Presentem una exposició del polifacètic artista xinès, Ai Weiwei, una mica amb la voluntat d'inserir l'exposició dins els actes del tricentenari, que està pensada precisament just pel Palau de la Virreina. I creiem que en aquest sentit és un luxe que aquesta exposició formi part de la programació de la temporada, amb un artista que precisament en aquests moments té tantes exposicions en aquest moment presentant-se a tot el món, que ell hagi tingut la deferència i la generositat de construir una exposició, de dissenyar una exposició especialment per a aquestes sales, amb peces icòniques dels inicis dels anys 80, per exemple, poden ser fotografies de l'època de Nova York, fins a la peça última que hem instal·lat a la sala gran del Palau, que es diu Chao, i que remet a un creixement d'una herba fetes en marbre. Ell diu en un moment determinat que la pròpia exposició en si mateixa és una obra d'art. Ell no ha pogut viatjar, en aquests moments ja no està en arrest domiciliari, però sí que no pot sortir de la Xina. Precisament ell fa una obra, hi ha una obra de Twitter, una bicicleta que posa cada dia un buquer de flors fins que no pugui recuperar el seu passaport i, per tant, viatjar lliurement. I llavors ell, en base a això, el que ha fet és dissenyar tota l'exposició i mostrar-nos una mica l'esperança, la voluntat de ser aquí present d'una manera diferent, amb les xarxes socials, que ell aquests dies ja està penjant molta informació, i llavors una petita sorpresa, que és la manera en què ell s'ha expressat de com volia estar representat d'una forma metafòrica. Bé, hi ha tres facetes a Ai Weiwei que cal tenir en compte, que conviuen, que se solapen i que es barregen, que és l'artística, l'activista i la mediàtica. Aquí es poden descobrir i recórrer a través d'una selecció de més de 40 peces i podem descobrir de quina manera ell moltes vegades se situa en el vèrtex, en el punt de tensió de diferents elements que poden ser antagònics o de difícil convivència, com poden ser, per exemple, la individualitat i tot allò col·lectiu, la memòria i la construcció de futur, com pot ser la construcció i la destrucció en relació a la transformació urbana o, sobretot, la gran tensió que pot haver entre la vigilància, el control i la llibertat. Quan parlem d'imatge i de poder, podem dir que la imatge pot ser utilitzada per lluitar contra l'opressió del poder o contra un poder opressor, però alhora la imatge també pot ser percebuda i desplegada per empoderar la societat i amb això poder transformar la realitat. En aquest cas, el dispositiu que posa a l'abast de tots nosaltres Ai Weiwei és aquesta taula, és la taula en la qual ell ha celebrat més de 20.000 reunions, on ha preparat tots els projectes que ha desenvolupat per tot el món des de l'any 2000 fins ara. Per tant, són 15 anys de memòria que posa a la nostra disposició i també perquè continuem alimentant-la amb les nostres reunions, contrastant idees, experiències i nous projectes, que puguem conversar amb l'entorn, amb el context i amb les maneres de construir el futur. Per tant, us invitem a tots a participar-hi, a venir, a fotografiar-vos amb la taula, amb les vostres reunions i utilitzant un hashtag poder formar part de la compte d'Instagram que tenim de l'exposició a tal efecte.